La ràdio del poble té moltes coses a dir. Ben trobat en la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Hola, bon dia. Soc Lluís Fornés i Pérez Costa. Lluís el Sifoner, de professió un temps professor de valencià, un temps cantant, un temps fent teatre, un temps. Vaig néixer el 12 d'octubre de l'any 1900, no recordo quan, i estic així per a passar un temps en la vostra ràdio, encantat de la vida. Molt bé, Lluís, moltíssimes gràcies per fer resposta a la crida del nostre programa. L'any sí que el tenim, eh? Es pot consultar en les meves. Jo tinc 27 anys, jo sóc de lletres, només sé que tinc 27 anys, la resta ho poses tu. Doncs mira, ja que dius 27, crec que fon als 27 anys, no? 1973, quan... Crec que és l'any, o sigui, no estic segur, però els 1973, quan comença aquella formació que es deia Crit i Cant. Crit i Cant, sí. Sí, jo és que vaig començar... Jo vaig entrar a la... Jo, al principi, uns anys abans, me vaig anar a Madrid i després vaig estar un any a Barcelona, vaig estar per fora. I el 73 jo volia entrar a la universitat perquè... Bueno, tot això me vaig anar a Madrid treballant i a Barcelona també. De Barcelona vaig haver de tornar a Madrid perquè m'havia quedat... Jo vaig fer el batxillerat primer, segon, tercer i quart... en aquell moment, no sé quin nom, no sé si el batxillerat o què era, en un any mentre estava treballant en el Cafè Fuima de Madrid. Jo vaig estar en una Barcelona, el segon any vaig fer el superior, que es deia quint i sext, vaig estar a Barcelona i vaig tornar, que m'havia quedat una assignatura, total que en dos anys vaig fer els estudis aquells. I començava a València psicologia, per primer any la psicologia, vaig estudiar psicologia. Sempre dic que perquè jo em trobava raret, i dic, a veure això, a veure si estudiant psicologia m'aclarís que això... I va arribar un dia que vaig dir, ui, que bé, ara ja ho tinc clar, els rarets són tots estos que hi ha així davant i el normal sóc jo. Això vaig començar, ho dic, perquè vaig començar a estudiar psicologia l'any 1973, que és l'any famós, no sé, tu no sé si ho recordaràs, que el senyor corresponent... ministre d'Educació, va decidir que començàvem el curs en gener, que el curs havia de ser natural, i això d'un any per l'altre, i vam començar en gener del 73, en la qual cosa vam perdre, en la meva promoció vam perdre 3 mesos, després dient, la carrera no valdrà, no sé què, no. Va valdre, però vaig haver començat. Això va ser una cosa absurda, doncs es va rectificar, però recorde que vaig començar el 73, perquè va ser aquest any anòmal. I bé, jo vaig començar el 73 en psicologia. Crec que va ser també el mateix any o l'any següent que vam posar en funcionament el grup Crit i Cant, separat o tot junt o segons com vostè vulgui. Clar, estem l'any 73, o sigui, quines eren les influències, quin tipus de música hi havia, perquè crec que de Crit i Cant no n'hi ha gravacions, si no m'equivoque. Hi ha una gravació que tinc jo, que no sé si la passa una cinta, una, com es diu allà, un casset. Uh-huh. Jo crec que la vaig passar, la dec tindre en algun lloc, no sé, en un CD o en una cosa que ja la vaig passar. Hi ha uns quantes cançons, però una gravació molt, molt, en fi... No sé ni què la va fer, però això d'allí, d'estar en el públic i enxufar un magnetofon d'aquells i fer una gravació. Però vaja, d'ahir va començar tota la història del Sifoner, perquè moltes de les cançons, totes no, però la major part d'elles les vaig arreplegar després com a Sifoner, perquè el problema dels grups, ja saps, que sempre és
Això, el problema dels grups és que sempre tenen problemes. Molta gent s'ha de coordinar i vam estar un any, un parell d'anys. I després el grup va anar desfent-se, no sé qui no podia, no sé, i jo vaig dir, no, pues, en compte de batallar en 14 o 15 persones, vaig aprofitar algunes de les cançons que havíem arreplegat i vaig continuar la carrera, vaig continuar, vaig començar la carrera de Lluís el Sifoner. Com a solista, aquesta volta? Com a solista, ara. Més o menys quan seria l'inici del Sifoner com a tal? Podem dir 1975, que és quan participes en el Festival de la Cançó de Xàtiva? De Xàtiva, sí. Aquella és la primera actuació teua? O... No, jo havia fet algunes coses, però poca cosa. Després del grup a soles, no sé si havia fet alguna actuació en la guitarra, no sé. Però això va ser... claro, jo havia començat a la facultat i vaig veure una cosa allí, un anunci fet a mà. El Festival de Xàtiva... Ah, perquè el Festival de Xàtiva, que després va desaparèixer, el primer any va ser una mostra i el segon any van decidir que fos competitiu. Suposo que després, com havíem progressat, això de competir, no?, que tots som igual, i pues, ja veus tu, si jo sóc guapo, no sóc igual que un altre que no és guapo, que han de fer. Però crec que només va durar un any. El segon any del Festival de Xàtiva va ser competitiu. I era el 75. I jo em vaig presentar i vaja, jo. En principi volien matar-me i després al final em van donar el primer premi. Matar-te crec que no, però crec que com la discussió que hi havia entre el jurat no era la sorpresa perquè, diguem, és el moment àlgid de la cançó, òbviament era cançó protesta, i t'anaves ahir amb uns temes que, bé, uns satírics, els altres bevent de la nostra tradició. Clar, és que jo sóc molt partidari de la ironia, el que passa que, clar, la ironia és patrimoni de la intel·ligència, i en el jurat és el que havia de tot. I pareix que la cançó que més els va tocar el viu era l'Ai Ramon, que és una cosa molt sarcàstica, és un senyor que pega garrotades i ho arregla tot a base de garrotades. I això, els membres del jurat tenien... Sort que hi havia algú que tenia un cert coneixement i van dir, escolta, deixeu este xic que canta fora. I damunt un senyor que es deia Lluís el Sifoner, que ja també eren ganes. I bé, al final... A mi em passa sempre això, eh? Quan he de discutir amb persones sabudes, preferís callar perquè no hi ha manera que entenguin el que dic o que jo puc estar a l'altura de les circumstàncies. Però després apareix el públic, i el públic apareix el Sifoner a l'escenari i van matar a Bachs. Perquè clar, és allò de la transcendència de les coses. Hi ha molta gent que té ganes de transcendir, jo. M'importa una fava, la transcendència. Ho he vist tots els dies, soc feliç i ja està. I aquell moment era això, agarrar la guitarra, racarraca, racarraca, i Franco morint-se, i tots plorant, i la revolució ho arregla tot, i tot allò. I això el Sifoner i es posa a cantar jo que sé què, d'aquelles cançons, i va crear una certa cosa. Finalment el jurat va dir, sí, sí, si el públic diu que sí, el jurat també. Però bueno, encara a Xina, un famós escriptor que el seu també era la lletra, però probablement no cantant, en Bar Maruna, que pagien dos. Finalment ha triomfat molt escrivint, cantant no, però ell volia ser més cantant que el Sifoner, guanyar el primer premi. També va muntar un canyadet allí de tres parells. Però no, el premi va ser del Sifoner i d'ahir va néixer Lluís el Sifoner, del Festival de Xàtiva, 1975. Segona edició del festival. Segona i l'única competitiva. Podem dir quin era aquell escriptor que munta el Canyamer? O... Si tu ho saps, sí. JF. Sí que ho sabies. És bon xic, és bona persona. Però allí es va comportar com un energumen de pegar-li a la cara. En fi. I en recorde un que era de l'any següent, crec que va ser el Sifoner va guanyar el 75
el 76 van tornar a fer mostra de cançó i em van contratar. I crec que alguna altra volta, saps? Però no vol dir que els hi van anar baixat i va... De fet, ja no tornar més mai de la vida. Els Gires sí, els ja tinc un grup de fans d'allà que qualsevol cosa que faça, tant del Siboner com Lluís Forner, siga de llibres, siga de cançons, però els Gires, però a Xàtiva no, o què sé. Això són coses de Meroteca, però sí, hi ha alguna cosa més de Meroteca que hem trobat i que hem trobat graciosa i que intentarem comentar. Val, diguem que en el 75 això comença la teva trajectòria. I bé, és el que diu la gent, no? En aquella època hi havia una Santíssima Trinitat que, si no m'equivoco, estava formada per tu, per Pavesos i per Altall, era? Sí. A veure, les Trinitats d'aquell moment que va arrencar la transició eren els que donaven la doctrina Fuster, Estellers i Sánchez Warner. Això era lo más plus. I després el braç armat... i sempre recitava de la mateixa manera, era el Tall, Pavesos i Siboner. Perquè això van ser els tres primers discos que va produir la Tava i que els va editar Moveplay, perquè si no hi havia... Bueno, estàvem com estem ara, sense infraestructures de res. Així no hem tingut mai infraestructures ni iniciatives de tindre poder d'alguna cosa. En aquell moment no n'hi havia, després va intentar Tabalet, el segon disc del Siboner, i ja es va gravar a Tabalet. Per primera volta, jo vaig veure el que era una taula de gravació normal, perquè el primer disc el van gravar al Seminari de Montcà, no recordo mai si són quatre pistes o un 8 pistes, devien ser 8 pistes, però a mi sempre més 4 pistes. Tu saps el que és agarrar un atifell d'aquells d'allí i posar-se pràcticament en directe darrere unes cortines, els músics... I ara et diuen, és que té una sonoritat, el primer disc del Siboner té una sonoritat. Dius, pues, si jo t'explico com es va gravar, ja me contaràs d'on es trenqueu la banya ara intentant una sonoritat especial. Pues això la tenia especial perquè va ser d'aquesta manera, així no tan casolana, d'alguna forma. Això ho tenia jo apuntat, no? Que és un disc semidirecte, per dir d'alguna manera. Sí, semidirecte. Home, a veure... per no dir directe, perquè jo em vaig enterar que després es podria gravar un canal i un altre, i això, en el següent disc del Siboner, en Tabalet, que dir, però si entrava no sé què, però ja no sé quant, però això era un semidirecte per dir alguna cosa, saps? De fet, tenim així una còpia del disc comprat originàriament, del 76, juny i juliol del 76, sembla que és. Sí, sí. Així posa que està enregistrat als estudis Sonolan de Madrid. Sí. Enregistrat que no... Ja li dic jo a vostè que no, que els estudis Sonolan van enviar els tècnics i van fer... Bueno, i es va acabar allà, això és la veritat. Però la part principal, no entenc per què, ja, puritanisme, es va gravar, sí, en semidirecte o directe, i ho van acabar d'arreglar allà, però no entenc per què. Suposa que té més prestigi que estigui en l'estudi Sonolan. Però no, els tècnics eren. I igual que els músics van fer la seva faena, això jo ho he sabut després, perquè en aquell moment ni sabia el que era gravar un disc. Però, vaja, van complir, tant els músics com els tècnics van complir com a senyors, i trobo que seria més èpic i més veritat explicar que es va gravar a València en un semidirecte. No costava res de dir-ho. I que es va acabar en els estudis tal de Madrid, que això és cert. Però ells ho fan així, és més bonic. Pues, hola. Sobre aquesta època, no, hi ha moltes anècdotes per ahir que intentem arreplegar com puguem. Hi ha una, no sé si és del Festival de la Cançó de Xàtiva o d'altra actuació, una volta més Pavesos, que entenem que, òbviament, éreu formacions molt relacionades, o que tu, com a músic, estàs molt relacionat amb ells, que hi ha una anècdota, no, que era com a que quan se feia el concert, el recital, el que fora, Pavesos feia com intermitjos còmics i, entre, diguem, mentre donava temps a que se canviaren els això vestits... Va ser, sí, no, això va ser la... A veure, perquè després del festival de Xàtiva em va cridar un senyor que diu, tu sou Toni Pep Rodríguez, de la productora La Tava. Era el que movia en aquell moment, era el que havia produït aquests tres discs que t'he dit abans. Mira, que tu podries fer una actuació a Gandia, en Quico Pi de la Serra. Jo vaig dir, home, sí,
quin dia és? I va ser el mateix dia que Franco estava morint, no sé què, no sabia mort, i no la van suspenir, no la van suspendre, no sé què. Tot el que hi vaig començar jo, diguem-ne, la carrera més professional. I en aquell moment estaven muntant la Infanta Tellina i el Rei Matarot Pavesos, en el Micalet. I ja es van posar en contacte amb mi, perquè la primera part feien la Infanta Tellina, l'obra del Pare Moret, Infanta Tellina i el Rei Matarot, que per cert, la Infanta Tellina la vaig conèixer allí, que era, la feia en Parc Ferrer, i després van acabar, porten 40 anys junts, i fíjate tu. També pues volia això. Preguntar això. Sí, pues mira, ja t'ho conté. És que va tot junt. La idea va ser, necessitem canviar-nos dels trajes d'època del Pare Molet, 18 crec que és, i necessitem un temps i a veure ja com es cobreix, i algú va dir, ai, pues, el Sifoner, que oi, un tio molt simpàtic, que ha guanyat el Festival de Xàtiva i tot això. I em van contractar i feia d'entrepà, feia el tros de sang, el tros de pernil entre la Infanta Tellina i el Rei Matarot i el xocolateatre, que li diuen a l'espectacle. Després ells ixien i cantaven els pavesos i el Sifoner va aprofitar per estar entre la Infanta Tellina i el Rei Matarot i l'espectacle Pavesos. Se l'enduia el Sifoner, saps? Pues coneixia Pavesos, ja no calia que giren perquè el públic estava prou content. Digue'm que en tota la teva trajectòria has enregistrat uns 7 discos, sí. Encara que, òbviament, ahir n'hi ha, diguem, l'intermís després, o sigui, n'hi ha un intermís de molts anys, també pel mig i tal, a partir de 2012-2014 fas la tornada. I sobretot el Tinc un mànec de 3 pams i mig, tinc entès que allò va vendre moltíssim. Sí, el Tinc un mànec, el productor diu que el Moviplay va declarar, clar que jo no sé això com es controla, ni abans ni ara, va declarar més de 50.000 discos, 50 no sé quants, i el productor diu, és dur, si en declaren 50 que haurà un venut, no sé què, total que... No arribarà a 100.000, però la veritat és que sempre es diu que quan sempre referís jo que en aquell moment Julio Iglesias en tot el món venia 200.000 discos. El primer disc del Sifoner sempre ha estat una casa per altra i dos seguides tenen el primer disc del Sifoner. Això és impepinable. El disc d'or no te l'han donat, no? No. A mi m'han donat poques coses. Després del Festival de Xàtiva, m'han donat el primer, després ja m'han donat poques coses. Han intentat donar-me disgustos, però tampoc me'ls donen, jo no em deixo. Bé, però sí tenim cosetes que més o menys, no sé si t'han donat, però que sí que has fet i tal. Clar, el primer disc, que és un poc el repertori que ja anaves tu tocant pels escenaris d'este País Valencià nostre, i vaja, pel que fa al repertori, doncs està clar que és el Sifoner 100%, no? I és una mescla entre cançons populars i d'altres que estan signades com a Lluís el Sifoner. I vaja, així tenim alguna selecció d'algunes de les cançons, sobretot en este primer disc està aquella de la Goig Divin. Clar, és que jo això ho veig també a la distància del temps, perquè vulgues que no, i aquesta època jo no l'he viscuda. Llavors, aquella esquerra caviar, aquella Goig Divin, aquella esquerra d'extracció burgesa, al cap i a la fi eren les capes universitàries que d'entendre que eren el teu públic. No sé, jo t'he de començar que jo la intel·lectualitat no m'ha portat mai bé, no sé si és una cosa... O sigui, tinc molts amics, suposo que sóc amic de tots, però a l'hora de plantejar raonaments no m'ha aclarit mai. La meva gent... a veure, la meva gent, la gent del públic de Lluís el Sifoner és el públic popular, normal, de poble. A veure, no mos enganyem, el país l'ha fet al tall. Pavesos el Sifoner era una cosa així de que estaven allí, sí, a la gent li agrada això, però no és tan selecte com caldria. Això ha sigut així tota la vida. I això ha sigut una espècie de llufa que t'han col·locat a l'esquena o és que tu ja buscaves no ser de ningú? Ah, no, jo sempre he fet les coses que em venen al cap. És que a vegades diu, és que a tu t'agrada provocar. A mi no m'agrada provocar. Jo és que sempre les coses, a veure, sense ofendre,
a ningú, o intentant no ofendre, jo faig les coses que em venen al cap i que considero que he de fer i que són la meva manera d'entendre el món. I això, clar, jo sé que a voltes xoca, però és que allò que diuen, vostè el seu fill educa el que siga lliure i serà feliç, una mentira com un cabàs. Vostè el seu fill educa la que faça el que li diuen, a que siga obedient, a que faça, que vagi pel camí del centre del mig i que siga bona persona i serà feliç, però el moment que tu penses i dius, escolta, però jo penso això, ai, però el teu catedràtic no diu, pues i a mi què, el que diu el catedràtic, si jo ho veig d'una altra manera, jo ho explique i ja està. I això és un problema. Això que diuen, és que és un lliure pensador. Sí, jo dec ser un lliure pensador. Però això és molt fotut, eh? Ho dic, però si vostè té fills, no, això de l'educació en llibertat, no, pel camí que toca. Tenim així en la mà el nostre el vinil, aquell vinil que vengués 100.000 còpies i que, per tant, una de cada dues cases de València la tenia. I estic així llegint el pròleg que va deixar escrit Toni Mestre, aquell referent radiofònic de tots els valencians, i fa un poc... Dibuixo un poc la reflexió que estava vostè dibuixant. Vostè parlava del tall, el tall feu el País i Pavesos i els Sifoners feien altra cosa, i així el que diu és, s'ha dit de Raimon que és la veu d'un poble. Després continua parlant, però ja parlant del Sifoner diu que allò tan lluny no era possible, que hi havia un camí, el nostre. Però quin era eixe camí? Com el retrobaríem? Molt senzill. Ens calia ser sincers, mirar-nos a l'espí de la nostra veritat i acceptar-nos, sense complexos, sense tenir en compte models i modes pensats i fets junts d'ací. I això s'ha fet, ho estem fent, pas a pas als valencians. Perquè hi ha una via valenciana, una manera valenciana d'entendre el món. I Lluís el Sifoner ens ho demostra en cadascuna de les seues cançons. Òbviament això continua, però està escrit en l'any 76. Mm. Era una declaració d'intencions, és el primer disc, podríem dir que... Sí. Home, en principi, Toni Mestre tenia la dimensió del Sifoner com poca gent, igual que la de Pavesos. De totes formes, al final tampoc en tenia massa la postura del Sifoner, la postura crítica en les coses que sempre he criticat. Però l'entenia algú al Sifoner, o...? Sí, i si no, ho tinc igual, jo m'entenc. Jo ja he dit al principi que vaig començar a estudiar psicologia amb la idea d'entendre'm i finalment em vaig donar compte que jo era normal i que la resta del món anava pel seu compte. I a mi això no em preocupa gens. L'any 1980 tinc entès que per a tu com a músic, per a vostè com a músic, degué de ser l'any més actiu, no? Perquè crec que són dos discos, un en directe i un altre d'estudi. I a més tenim l'única participació en la història d'un músic en valencià al Festival de Benidorm. Sí. Va ser una època de follia total. El Festival de Benidorm, jo sempre dic que no sé què va passar, perquè quan van obrir la cosa que es podien presentar lletres en valencià, vaig dir, ui, doncs és la meua. I la gent això sempre se ho calcula, i la qüestió és... Si vas, has de triomfar i has de guanyar. Jo vaig a viure i a passar-me un bé i a fer una cosa que m'avellís fer-la i la faig. Vaig presentar unes cançons, vam fer una... Però hi havia algú més, hi havia un altre xic o un grup, no sé què. Però nosaltres vam arribar a anar a Benidorm. Això ho feia a la ràdio del Moviment, aquella, no me'n recordo com es deia, que estava a l'Avinguda del Cid de València. I ens vam rebre així, vam estar en una reunió en la ràdio i estaven tots encantats de la vida. Ai, en valenciano, pues ese año en Benidorm se va a cantar en valenciano, qué bonito i no sé què. I dic, pues això és la gràcia del món, estan tots tan contents, ja veuràs. Jo no sé què va passar a Madrid o a on fora, què va passar, que quan vam arribar a Benidorm és com si haver entrat, jo què sé, una serp, una boa o algú, fent una cara de gos, tots mirant. Vos he dit, però què haurà passat així entre allò que faltava que treguen el xampany en l'Avinguda del Cid i el que ha passat a Benidorm? I això la veritat és que a mi em va... Vaig veure una reacció tan rara, això de que ni estàvem ni mos atenien. I això dius, de fet, que molestem, efectivament molestàvem. I jo la veritat és que vaig cantar
perquè ja tenia la cançó, que els arranjaments són de Blanquer, de Mando Blanquer, dic encantat de la vida, això està gravat i m'encanta tindre-ho. Però la veritat és que allí en directe, després de veure què passava, de veure aquell ambient tan raro, perquè jo soc molt intuïtiu, i allò ho interpretava que hi havia un ambient contra això del valenciano, que aquí era tan bonito, allà no era tanto. Jo vaig així a cantar, i jo dic, un és professional i ho ha de fer, però sense gens de ganes, gens. En fi. Ah, clar, a partir d'ací el que sí que hi ha, perquè els dos primers discos sí que són més o menys la teva trajectòria com a músic de cançó, diguem, habitual, però ja el tercer disc ja comences a fer experiments dels teus, que si no m'equivoques aquell dels vocals, el de A, E, E, I, O. Ah, sí. Bueno, això m'imagina que es passa a tots els pares. En aquell moment jo tenia un fill que el vaig escolaritzar i que em va... Era el moment també que estava mobilitzant-se la conselleria va posar en marxa lo de l'ensenyament en valencià. Jo ahir em vaig implicar moltíssim. I em vaig implicar moltíssim perquè jo vivíem a Campanar i jo el meu fill el vaig portar a l'escoleta, en pàrvuls, com es diguera en aquell moment. I recordo que un dia vaig anar a replegar-lo per la vesprà i la mestra comença a contar-me unes històries de Pedrito. El meu fill li diuen Pere Blai. I la mestra me contava unes històries de Pedrito que jo, al temps d'estar escoltant les històries de Pedrito, jo dic, m'està parlant del meu fill? Però el meu fill li diuen, Pere, aquesta dona què fa? Perquè una mestra així molt major, dic, i això em va produir una cosa aquí. Jo això no puc suportar-ho. I a Massanassa, que era el més prop de casa que teníem, Campanar a Massanassa, imagina't, havien posat en funcionament una línia en valencià aquest mateix any que el meu fill anava a pàrvuls. I doncs, l'any que ve a Massanassa vaig anar allà a parlar en els pares que ho havien posat en funcionament, Nàcher, i l'any següent la meva dona i jo ara es queixen tots de les línies en castellano i les línies en valenciano que es molesten tant allà, jo què sé, què sabran ells, perquè nostres hijos, lo que sufrimos, pues lo que vaig patir jo de portar el meu fill en la línia en valencià, de portar-lo tots els dies, o sa mare o jo, a Massanassa i tornar per la vespre. El segon any ja la conselleria ens va posar una furgoneta, anàvem 4 o 5, però pues, això va ser patir. Però, claro, jo que el meu fill, que diuen Pere, el convertiran en Pedrito, m'ho rebalant, eh? Escolta, jo soc molt respectuós en tot, però també voldria que fos respectuós amb mi, però aquella dona és que simplement no ho entenia. Imagina que el vaig portar allí i allí vam començar i allí vam presentar la coordinadora d'alumnes, pares i professors per ensenyament en valencià. Això va ser tot a Massanassa. El meu primer espent al tema va ser a Massanassa. I no sé si m'ha desviat de la pregunta. No, perquè estàvem parlant d'això, que un disc tan heterodox... Ah, era pel disc, sí, doncs efectivament. Vull dir, en tots aquests moments jo el que veia és que clar, sobretot la gent, alguns mestres també que venien del castellà però eren molt d'estar per la labor i estar en les línies en valencià i tot això, això de les obertes i les tancades a mi em fa una certa cosa. I em va vindre al cap per un disc de cançons infantils, en temes populars, no sé què, i el A, E, E, I, O, O, U, que la veritat és que els mestres ho han aprofitat moltíssim, perquè sobretot els que són valencianoparlants ja saben que les 5 vocals tenen 7 sons, a diferència del castellà. Això sempre, referències al castellà sempre estan ahí. Pues, en castellà s'escriuen 5, en valencià s'escriuen 5, però tenen 7 sons. I això va ser la cosa. Però passa amb més gent, em dóna compte que quan tens fills, la gent fa obres de teatre per a infantil o escriuen contes infantils i els fills es penten molt a produir per a ells. Clar, produir per a ells vol dir produir per a mi món, però vaja, va ser això, tindre un fill d'aquesta edat que, per cert, el vaig fer cantar i canta molt bé, però després ja va dir que no, que ell la seva vida no era ni cançó ni teatre. No hi havia vocació per allà. No. Un altre dels discos estranys és aquell, no sé si definir-lo d'Italo Disco o de València Disco, aquell que feres, que eren tot cançons populars, però en un fons així de música electrònica. Ah, el Calla Dimoni. Calla Dimoni. El Calla Dimoni.
Sí, això va ser un, no sé com es deia en aquell moment, maxi single, trobo que li diuen. Perquè té, no sé si són 20 minuts per cada costat. 20 minuts, 3 per 4, l'altre més, pla 2, discoteca. I això no sé, no sé per què ho vaig fer, suposo que perquè estava recopilant temes i vaig dir, això què li podria donar? Pues, estic pensant ara, seguint la pregunta, que és que em van cridar a alguna discoteca. Em recordo que per Gandia una, no sé, un parell de... I per Benissa una altra, trobo. Jo vaig estar en dos o tres discoteques. Jo dic, però jo que... El Sifoner, de la recent casadeta, i tinc un mare de tres pas i mig, que fan una discoteca. Probablement, igual que dic que tindre un fill me va espentar a fer l'IOU, probablement el intentar aquests temes és perquè les discoteques cridaven al Sifoner. Però estic dient-ho sense massa reflexió, sense saber si realment això va ser la... Però els deveres, que dius, ah, doncs pues farà falta aquests temes en discoteca. I el president del Vinyara diu que ell se'n recorda molt d'aquest disco, que li agradava molt, que era molt de discoteca i molt de Sifoner. No està gens malament. Pues sí, que mira. I diguem, això arriba... I aquest disc ja serà del 80-81, no tinc així apuntades les dades de tots els discos, i a partir del 82 el que sí que ocorre és que és com si feres una aturada, com si... És que a partir del 80 no sé què, allò de la cançó va començar a decaure. Els polítics que usaven molt la cançó per a fer recitals en els seus pobles, etc etc, va arribar un moment que ja no necessitaven tindre cançó, que més bé, potser la cançó molestava perquè algun grup cantava allò de que vinga la llum i el senyor alcalde que li donen d'allò, dic jo, si seria això o què, però la veritat és que va començar a decaure les peticions d'això, i vaja. Per una altra banda, a mi em va dir un amic, escolta, tu per què no et presentes a les oposicions del professorat de València? Què fa? Dic, jo cante. I em va dir, tu cantes, quan cantes, fan falta professor de València, fes el favor de presentar-te. Vull dir que, potser no recordes exactament els anys, però vull dir que jo també va haver un moment que jo vaig dir, pues, tome-te més coneixement que jo i té raó. Jo em toca fer unes oposicions i aprofitar la carrera per a fer classe de valencià i tindre, més allà de l'art, tindre un modus vivendi de diari. Clar, suposa que entre que la cançó anava decaent i jo vaig agarrar una altra via professional, doncs això. Així tinc uns testimonis de públics de l'època, pot ser no siga veritat el que diuen, no? Però diguem que en aquell moment se va... Això, estem parlant de molt abans de la mort del Sifoner, que és un altre tema del que parlarem. Se va arribar a especular, no?, que havia corregut amb el Sifoner, no?, per a eixa desaparició dels escenaris, tan sobtada a partir dels 80, fins i tot n'hi hagués gent que va dir que estaves intentant intel·lectualitzar-te per a no acabar sent el Manolo Escobar de la cançó valenciana. Quina mania, no? El Manolo Escobar. Això és d'una senyora, d'una amiga, que va inventar lo del Manolo Escobar i va fer famós. No, vaja, la tirada popular sí que l'ha tinguda sempre, però vaja, des del primer disc es veu que el Sifoner no és Manolo Escobar, hi ha temes que Manolo Escobar no es cantaria en la vida. Però vaja, és que el personal, encara que siguin sabudets, els agrada simplificar, així no ho tenen més clar. Jo ho he simplificat, jo he dit que això és a Xina, com diuen la gata de Gorgos, i ja està, això és a Xina. Però no és tan senzill com algú volia. El Sifoner és més complicat que aquesta epidermis tan senzilla que algú li veia. Llavors, així el que ocorre és que simplement Lluís Fornés es trau unes oposicions perquè algú amb més coneixement que ell li recomana que ho faça, i d'altra banda el Sifoner, que és eixa alter ego, que l'alter ego artista té menys bolos simplement perquè els anys 80 no són els anys de la... No hi ha demanda. Això va començar a decaure. Jo no tinc les dades de Xina molt controlades, però sí que està una cosa al costat de l'altra. D'alguna cosa havien de viure. Sí que continues fent recitals. Hi havia aquell en València, no sé a quin teatre era, que havia de durar 3 dies, que és aquell recital on al final has de dir allò del Sifoner mort per ixe boicot que te fan, se suposa que per la qüestió de la llista Fabregat. No, els 3 dies anteriors, jo
però tampoc recordo l'any. Tres dies va ser el patronat. Jo em vaig inventar el 25 d'abril, el commemorar el 25 d'abril, al Teatre Principal de València. I jo en el Jaume Climent no m'ha portat mai bé, o el Jaume Climent... El Jaume Climent diu que és amic meu. Jo encantat de la vida que siguem amics, però sempre ha estat a les antípodes. I, de fet, ha fet tot el que ha pogut en contra de qualsevol iniciativa on estiguera jo. Una d'elles, el 25 d'abril. El primer any va ser al Teatre Principal i va quedar pues, estupendo, el 25 d'abril al Principal, ja veus tu. I jo li dia dia de resistència nacional. Jo he arribat un moment que ni vull ser nacionalista ni llista de res, ja renuncia a tots els llistes. En aquell moment li dia dia de resistència nacional perquè trobava que el 25 d'abril... És que com venen el personal, els intel·lectuals d'aquesta etapa, venen tots de la plorera, de morir, de matar a Franco, de ai, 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 que malament estem, i no sé què. I de moment apareix el xifoner i canta recent que s'ha dit, he tingut manes tres pans i mig. Pues igual que això, qualsevol altra reflexió amb més profunditat, en una altra dimensió que el que anava per ahir. I això no ho podien suportar. L'any següent, com jo m'havia inventat la resistència nacional de 25 d'abril, l'any següent no podia ser el principal i vam preparar el patronat, crec que es diu en aquell moment. I tres dies per celebrar el 25 d'abril, perquè jo era més xicotet, i com l'any anterior havia sigut un èxit, doncs estarem tres dies celebrant el 25 d'abril en el patronat. Què va fer Eliseu Climent? No va celebrar el 25 d'abril a València, se'n va anar a Alacant. I així no s'emportava. Tots els que podien vindre al teatre se'n portava a Alacant i allí van celebrar el 25 d'abril, que era un dia de, això que s'inventen ells, de molta tristor i de molt pensar que allà que estava tot malament i tot fatal. Pues, això va ser els tres dies, aixòs que... Però això nosaltres que veurem encara en... La mort a mort va vindre els anys... El 90, 90, no sé què. Ja seria el 90. Que el director general de Ràdio Televisió Valenciana em va cridar per a assessorar-lo, perquè estava escrivint coses en el Levante, com ha fet sempre, valencianitzar la llengua i fer les coses en trellat. I clar, ja la gent que estava allí en televisió es va veure perillar el seu lloc de treball, el lloc de treball de la dona, de no sé qui, i es van posar tots histèrics perquè què faria que anar al Sifoner a treballar a Ràdio Televisió Valenciana. I al cap de pocs mesos d'estar en la cosa eixa, i les paraules que s'havien inventat uns altres i van carregar la càguila a mi, paraules que a més estan estupendes, perquè estan igual, estan intentant fer lo mateix, i després és Noruega, 30 anys després, és Noruega, en les mateixes paraules que s'usaven allí, i altres encara, de més, vull dir que jo no tinc culpa, que Amadeu Fàbrega ha ja 30 anys davant de les altres persones, i jo en ell, encantat de la vida, perquè com és un geni, jo encantat. Al Noruego ja l'entrevistem un altre dia, o sigui que ja parlarem d'ella en un altre moment. Sí, sí, no, però ho dic perquè això va ser la mort de Sifoner, que és el tema, venia d'ahir, de valencianitzar la llengua i de fer les coses en trellat. I als pocs mesos està preparant-se com es diu, Quart Creixent, un espectacle on estava tota la cançó. I estava tota la cançó i el Sifoner no havia d'anar. Jo vaig dir, claro, que vaig al principal. I vaig anar al principal i clar, com que el Sifoner que canta ells entenen que és el mateix fill de Satanàs que està assessorant el director general perquè són incapaços de distingir un personatge d'una persona i aquestes coses, perquè són sabuts però no arriben a masses, arriben o no arriben. Pues van anar allí a treure el verí de les seues impotències, de les seues frustracions, de la seva alienació, etc etc. I van començar a bramar allí i a tirar duros i cantar els llocs que tiraven a l'escenari. El Sifoner va cantar els tres dies. I després els tres dies, després d'un temps de reflexionar, diu, aneu sent tots a fer la mà. I he de dir que vaig escriure un article en Levante parlant de la mort del Sifoner i uns mesos més tard em vaig escriure un altre que deia el Sifoner ha ressuscitat. Del Sifoner ha ressuscitat no m'ha parlat mai ningú. Ningú m'ha preguntat. Perquè i tots volen saber per què i què va passar i no sé què de la mort de Sifoner. Pues la resurrecció suposa que és igual d'important. Això no ho pregunta ningú.
pel mig n'hi ha de 7 anys, estan contadets els de 7 anys. Passarem a la resurrecció per tancar ràpid el tema de la llista Fabregat, perquè en definitiva això és una història que ja has contat tu i també altra gent. La llista famosa de frases, allò realment no ho feu vostè, ho feu Fabregat? Jo no. Fou Fabregat i, entre cometes, signa vostè o... Jo m'ho vaig trobar fent. Jo no he signat res, tampoc. Jo vaig signar. Jo estava allí, m'han cridat, estava la cosa aquella, vaig dir la meua opinió, que la meua opinió no era fer un llibret que ni s'ha editat ni el text ha tot podrit per allò que el té. La meua idea, quan em van dir, quan vaig veure allò, vaig dir, escolta, és que això no va cap de lloc. Jo el que faria és un llibre d'estil com toca, on es posaren les coses com s'han de fer, de pe a pa, no unes recomanacions. És que no hi ha prohibicions allí. Jo haguera prohibit, però a mi no m'haurem deixat prohibir, jo haguera prohibit fer la mona, però si ara ho ha fet també, si TV3, ara, setmana passada, vaig dir la notícia, ho fa 15 dies, ha prohibit no sé quantes paraules de no sé què, però no sé quines coses. Llibres d'estil són per a usar unes coses i nosaltres no. I aquest pamfletet que hi ha allí de paraules, això no té la més mínima importància. La meva idea, si m'haveren deixat, era fer el llibre d'estil que toca i posar en el valencià que toca apareixer en la televisió valenciana. I ja està, de pegar-li voltes al nano. Però no em van deixar. Jo haurà fet una revolució en això, no aquesta tonteria que hem fet, que se'n recorden tot de les paraules com si això fos el nostre senyor que va baixar un dia del cel. No, això no té la més mínima importància. Eren uns paperets allí estúpids. Quina ha sigut la seva relació amb Andreu Fabregat? Ha tingut una relació continuada en ell o...? No molt. Vamos, tenim relació perquè ara hi ha una cosa que es diu WhatsApp. I vaja, ens comuniquem. De fet, alguna cosa m'ha demanat. Ella a voltes escriu i sempre vol escriure en lo plus bel catalanès de Barcelona. Diu, jo ho vull que en català oriental de Barcelona, però vull que tu m'ho corregisques. Jo li ho corregis conforme ell vol. Jo soc molt partidari de que la llengua té que ser les modalitats lingüístiques segons on estiguen. Ell ho vol en català de Barcelona, de lo más plus, pues a Xina. Ell o qui siga. Claro, això s'ha de defendre a Xina. Vull dir que tenim una relació d'això, de quan fa falta no sé què, alguna volta hem fet un dinar amb tres o quatre amics, pues, també, però no, una relació... Jo no he sigut mai amic d'Amadeu. Jo no he sigut mai de l'Agost Divin, que era Amadeu, Rafa Ventura Melià, etcètera, etcètera. Jo no he estat mai en ser... Jo això, l'Agost Divin me la vaig inventar de fora, però eren ells, clar. És curiós, el primer disc. Sí, sí. El sol desai la ironia i al final... Sí, sí. I vos vau conèixer perquè li interessaven a ell les coses que vos descrivien. Jo, a veure, ja mos coneixíem d'abans. Jo vaig tindre un enganxant Fabregat i li vaig dir més que... No me'n recordo l'articuleta on estarà. Sí, però no me'n recordo ja on. Però això ja havia tingut no sé què. I li havia escrit no sé què. I abans d'això, pues, alguna volta mos havien trobat en Christopher o en els clubs d'aquell moment de fer-te una copa i estàvem per allí. Teníem una certa coneixença, però a mi no. Jo no he sigut mai. No he sigut mai. Ara tinc més... no sé si amistat, però contacte, que jo ja he tingut mai en la vida, però per això, perquè alguna volta he necessitat alguna cosa, mira'm el text de no sé què, doncs l'ho he mirat, i ja dic, i crec que un dinar vam fer 4 o 5 amics fa 3 o 4 anys. No hi ha una amistat, però de totes formes, jo preferís que siga així, perquè jo, Amadeu crec que és un tio que ha tingut molts adversaris o molts enemics o molta gent, però que no li arriben a la sala de la sabata. Jo crec que és un senyor genial i mereix tots els meus respectes. I tenim moltes discrepàncies, moltes, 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 però a mi m'agrada reconèixer les coses com són. Igual que diu de Fabregat pot dir-ho d'un altre. És un senyor genial, doncs pues, xapó. El que va ocórrer amb RTVB, diguem, és la cosa més mediàtica, no mai millor dit. Del què? No, vull dir, tot el tema aquella de la llista, etc, que és la cosa més mediàtica, és el que clar, té més morbo. Clar, això és el que té. Però és que la gent, a més, s'inventa coses. La gent s'inventa la realitat i te la conta i vol que tu te la creguis. És que fa pregal de prohibir les paraules. A on? Vam prohibir paraules. Si és que no hi ha cap d'allò que es digui que es prohibixen les paraules. Fabregat intentava un intent cordial a la Real Acadèmia. Però és que no, els de la Real Acadèmia són uns no sé quantos i tots són fàgils. És que la realitat d'aquest país és mentira tota.
pues en la Real Academia de Fatxes, com hi ha progres i com hi ha de tot, com en tots els llocs. I ell el que intentava era fer una televisió per a tots els valencians. Els polítics, quan manen, diuen que manen per a tots. Pues home, quan tens una televisió, encara ha de ser més per a tots. No pot ser una televisió elitista, com han intentat en algun moment, a les 9:30 posar-te una televisió, un programa de llibres, on es parla, perquè això és el més important, que la gent sàpiga, el llibre s'ha de posar en prime time. Escolta, per l'amor de Déu, aquestes coses no es fan. Una miqueta de, jo què sé, igual que un quan va a la platja no es posa un traje i una corbata, es posa un banyador, pues, jo què sé, hem d'estar a l'altura de circumstàncies. Tu fas una televisió, pues has de saber com funcionen les televisions i has de saber quina llengua s'ha d'emprar i quins programes has de tindre quan tota la gent està mirant-la. No pots posar un recital de poemes a les 9:30 de la nit. Aquest és el problema nostre. Vostè en RTBB, diguem, a banda de l'assessorament lingüístic que ha fabregat en aquell moment puntual, sí que ha fet més coses, no? Crec que sí que té experiència fent guions audiovisuals i en algunes produccions. Sí, perquè jo he treballat en algun moment en Rodol Cirera, en una sèrie que necessitaven guió. Hi havia 5 o 6 guionistes per fer un... I Cirera em va dir si jo volia fer. Diu, és que jo el que veig és que tu, com diu ell, és que tu parles, no, tu dialogues molt bé, els diàlegs te'ls treus molt bé del... Clar, jo el que vull que és... I vaig estar treballant en això 2 sèries, trobo que vaig fer en Rodol Cirera i Josep Lluís. M'agrada, jo sempre dic que trobo que la meva vocació frustrada és la de fer guions. Perquè sap que això, fer guions és, per una banda, tindre el clic que has d'escriure, l'inspiració divina, humana o la que siga, però el dijous a les 8 tenim reunió i tu has de tindre el capítol acabat, saps? I això a mi m'encanta, el tindre, el jugar entre la creativitat i l'obligació de... No és això de, ai, a veure si m'invento el poema genial i es poden passar 3 anys baix d'un arbre buscant a veure com és el poema genial. No, tu has d'estar genial tots els dies per escriure el guió i fer-lo com toca. I això sempre dic que és la meva professió frustrada, però ara ja és tard, no cal que em queixi. De tota manera, vostè ha fet moltíssimes coses. Així a la matinca, aquell llibre de la València Occitana, sí, el primer d'uns quants que ha fet vostè. Això, si no m'equivoco, és una tesi doctoral o és un extracte? No, la tesi doctoral la vaig fer després. Això és dels anys 90, la tesi doctoral la vaig llegir en 2004. Això és la conseqüència d'estar el primer any a IB, que hi havia un dels professors d'IB que donava, a més, no tenia res que veure amb les lletres, donava... ciències, no sé quina rama de ciències, i em va dir, escolta, que fan... era el primer congrés de la llengua catalana, el primer o el segon, no me'n recordo. Vols que anem a Tarragona que fan això aixina d'ensenyament i això? Doncs pues anem. I jo allà vaig sentir un senyor de Barcelona, un senyor de Castelló i un senyor de Montpellier, en una taula redona, que parlaven de qüestions de pedagogia i tot allò. I dic, ui, i el senyor de Montpellier, com és que parla? Jo me'n vaig anar a la Verema, el segon any trobo d'estar en la facultat, a guanyar diners per poder continuar la carrera. Me'n vaig anar a la Verema a França, i vam anar a l'Espinyanc, trobo que es diu el poblet, i hi havia un matrimoni major que parlaven, com si parlaven en valencià, com si fos un pare i ma mare, però diuen paraules rares que jo no entenia. Dic, això què és? Això va ser el segon any de carrera. I després, quan vaig anar a la cosa esta del Congrés de Catalana, que estava el senyor aquell, vaig dir, ai, aquest home parla allò que parlava del matrimoni aquell que mos va enllogar per a fer la verema allà, però això què és? I ahir vaig començar a... I este xic, que estava de company meu, en este xic de ciències, diu, ai, jo tinc una 5.000 d'eixos que pots aprendre occità si vols. Dic, doncs deixa-me'l. I ahir vaig començar a pegar-li voltes al nano i vaig començar a descobrir tota una cultura i dius, oh... I això perquè m'ho han amagat, perquè tots conten que el que passa allà a mitja França això no existeix, ni és... Així que passa, i el truco de l'almendruco estava ahí. Això és la gran cosa amagada, jo vaig dir, no, això s'ha de treure, perquè els valencians no ens aclarirem mai si no entenem tot aquest món, que hem dit, això no existeix, és que cultura occitana sí que existeix,
sí que existeix. I vaig començar en la València Occitana i he continuat investigant i vaig acabar la tesi doctoral que es diu el pensament panoccitanista des de 1904 a 2004. Sobre este primer llibre, la veritat és que després de llegir-lo, la pregunta que jo tenia escrita era quina és la tesi del llibre, no? Perquè vem així una sèrie d'argumentacions que estan prou ben filades i tal, però diguem que, no ho sé, la meva impressió al llegir-ho és més de, en plan, vegeu això que he descobert que cap altra cosa. Sí, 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 però si és que jo mateix em trobava, no sé, si no em trobo encara, més a soles que la una en un tema que dius, però si això és fonamental, això és cap dalt, això és, i d'això no parla ningú, doncs jo vaig començar a fer una sèrie d'esguits en la cosa ells, una sèrie de reflexions que vaig anar posant ahir. La València Occitana l'únic que diu, escolta, algú que es posa a estudiar això, perquè això és important, jo no sé si sóc capaç, jo en aquell moment estava investigant i volia fer una tesi doctoral, que en un principi era una cosa de verbs i no sé quant en Albert Hauff, però jo allò no vaig poder perquè a mi m'atira més la sociolingüística i em vaig deixar aquella tesi i vaig començar a agarrar això, tots aquests temes que eren més d'actualitat. Per tant, això, aquest llibre no és més que això. Escolta, algú que investigui això que jo no ho sé. Després ja vaig desenvolupar en la tesi doctoral i en una edició que he fet després que es diu la llengua valenciana i el diasistema occitano-romà, la idea del diasistema, i això es va introduir ja en la Facultat de Filologia, i fa un mes Jordi Casany ha llegit una tesi doctoral que ja ho porta, no es parla dins, el titular és el diasistema occitano-romànic, el catalano-valencià dins del diasistema occitano-romànic. Pues això ve tot de la València Occitana. Val a dir que en la pàgina 118 i 119, més o menys, sí que es parla, entre d'altres coses, que ens agradaria molt que la València Occitana servira, com hem dit entre les primeres pàgines, per a la pau social absolutament necessària entre valencians. Sí, sí, sí. A veure, jo, això és, després d'ahir, el col·lectiu Tots Són Nostres, un espectacle que vaig fer que diu Tots Són Nostres, no s'està... I l'últim llibre que he tret, que es titula Mosatros, els valencians i les valencianes, que té en la portada una tapa, en la tapa de portada té la foto de Joan Fuster i de Xavier Casp, que pes que siguen els enemics irreconciliables, i no. Jo estic absolutament convençut que el problema dels valencians és haver tallat la llengua en dos i decidir que de Pirineus a Vall es dia català i punt. Això és una cosa que no posa mai damunt la taula, ni Fuster ni Casp. Casp ni per asomo. Fuster sí, en un article que va publicar en Levante en algun moment, com es digui, era Jornada, com es digui en aquell moment, que està, crec que és en Combustible per a Falles, parla dels països d'oc espanyols, entre els quals el País Valencià i no sé què. Una certa idea de cultura comuna, o sigui, allò que un dia es deia la llengua d'oc o llemosí, Fuster tenia, però no està per a res argumentat en cap de lloc. I la brega entre Fuster i Casp, la brega entre catalanistes i anticatalanistes, com es vulgui dir en aquest moment, ve de la pèrdua d'eixa consciència general de que la llengua, sí que el sistema lingüístic va des del nord de Llemotges al sud d'Alacant. Si això no s'entén a Xina, no s'entén res. I això comença en les investigacions d'eixa, en la València Occitana i en la meva tesi, etc etc. I per què creu vostè que aquesta és la causa del conflicte sobre les essències del valencià i no cap altre? Perquè és que no té una altra, no hi ha una altra explicació. Continuem barallant-nos i queda clar que els blaveros són els ruïns i els catalanistes són els bons. I és al revés. Els blaveros no són secessionistes. És mentira. Qui va tallar la llengua? Els catalans, que van decidir un bon dia dir-li de Pirineus a Vell català i ja està. I no teníem res que veure. No teníem res que veure en els occitans, perquè això també és un programa d'ells. Va haver un moment en la mancomunitat aquella que es va inventar Prat de la Riba, que volien fer una gran nació, mitja França era Catalunya, i després, en un principi ni se'n recordaven que el País Valencià i les Illes estaven ahí. Prat de la Riba volia menjar-se mitja França, i allò era la gran Catalunya, i no sé què. Després ve per cavall també, doncs més gran, estupendo, ja s'apunten tots. I els països d'oc,
era la gran solució. I arriba un moment, 1974, que Fabra diu, això no val per a res. De Pirineus avall no existe la llengua valenciana, ni el cicle d'or valencià, ni res. Això es diu tot català i punto, i ximpum, s'acabó. I aquells no existeixen. I dius, i això per què? No entenc res. De moment es talla la llengua en dos, i això és lo bo, i això és lo normal, i això és lo progressista, i això, ja està. I els que defenen així les essències valencianistes, això són fatxes, roïns, blaveros, a matar-los a tots. Això és el que he dit jo tota la vida. Però va arribar un moment que comencen a investigar, diu, no, si això el que a mi m'han contat és mentira, és tot mentira, falta l'element eixe, tornem a veure... Com, perquè com s'ha d'explicar que al meu poble hi ha un d'això que es diu el Montarroi, que al Tea hi ha un Montcau. Això, Montcau és occità, Montarroi és occità, Caragús és, perdó, Gascó, en concret, Gascó. El nostre vocabulari té una sèrie de paraules gascones que no explica ningú que són gascones. En castelló tenen una sèrie de paraules, d'expressions, que això, a veure, el plural en es que fem els valencians, això ho fan els gascons i els valencians. La resta d'occitans i els catalans fan anàs. Casa, cases, diuen els catalans. I allà dalt diuen cases. I els gascons i nosaltres diem cases. Com s'explica això si no veus el gascó? Per què ens ha inventat els valencians un plural en es? I tota una sèrie de... el hi havia i el tenia, que diuen en castelló, tot això és gascó, exactament gascó. I com s'ha produït això? Perquè això és com... si això no s'estudia la llengua tota, no es pot explicar mai. Clar, si s'estudia la llengua tota, hi ha tota una sèrie de conseqüències que allà al nord no els agrada, però torna a dir el que diu una gata de Gorgos, això és a Xina. Ja que és mentes gata de Gorgos, anem cap a la Marina... Parlem un poc de Riuraus, que és aquella cosa, diguem, darrers 20 anys pot ser més o menys que has estat difonent el patrimoni del Riurau. Sí, això va... sí. Trobo que... jo vaig fer un poemari que es diu 12, a Coconares 12 lines, que em va publicar l'Anuza Edicions, que fa unes tirades molt curtes i molt selectes, 100 exemplars i això. Això era, crec que el 99. I a Jesús Pobre, on visc ara, a la casa dels meus pares, jo visc, m'agrada, ho va fer allí un riurau i això, i ha, allà al mig del poble hi ha un riurau molt gran, molt bonico, i estava caent, estava tot destartalat i tot ple de... I em diu un amic, diu, escolta, el poemari aquest que t'han fet al Tea podríem presentar-lo així, jo dic, sí, al riurau. Diu, al riurau, mos caurà damunt, i doncs és igual. Va ser la primera reivindicació de que el Riurau era un lloc que podia fer cultura. De fet, ara s'ha recuperat, l'han arreglat, hi ha mercat tots els diumenges, i és un, en fi, com el centre del poble, la gran meravella. Això va començar, i després, 3 o 4 anys després, no recordo quin any, vaig escriure un llibre íntegrament parlant de Riuraus, que es diu Riuraus Valencians, edificis únics al món. I vaig fer una traducció a l'anglès o castellà també, perquè per allí hi ha molta gent, sobretot anglesos i això, i encantat de la vida. A partir d'ahir s'ha mogut, vaja, ara diuen que aquí té en Riurau, té un palau, no sé si és tant, però com a mínim ha funcionat l'estima per la focalitzar el producte, pues, ha produït estima, i això ja va viento en popa a tota vela. Me n'acabo d'adonar que en l'entrevista l'havia promès que parlaríem de la resurrecció del sifoner, que és la cosa per la qual ningú li pregunta mai, i que no ho hem fet. Sé que és l'any 2012, sé que fon a Jesús Pobre i sé que foren per motiu d'unes festes, si no m'equivoco. Sí, sí, sí. Bé, jo és que, clar, va arribar un moment que et criden per a cantar i dius, ai, ara comença altra volta a reunir músics i fer això, i músic, jo si estava encantat, si els músics han tocat a mi, si es crida ara, perquè clar, tots un és metge, l'altre no sé què, i estan encantats de que els crides per a... Voleu que ho intentem? Sí, pues ala, anem a intentar-ho. I per què no? Ai, pues no s'havia mort, pues ara ressuscita, no passa res. I fet, bueno, fet, després de fer algunes actuacions, he fet el disc Cançons al Riurau, que el van gravar en directe, per això, això va ser una espècie de semidirecte, que van gravar allà a la Marina Baixa, a la Nucía, en la banda de la Nucía, en arranjaments de Ximo Cano, i Ximo Guardiola va fer una gravació que també se la va jugar tot allí,
I vaig tindre la gran sort en el Riurau, que m'havia encarregat de salvar, que això eren 4 o 5 anys més tard d'haver salvat el Riurau des dels primers moments que hi havia, que vam començar a fer mercat, que encara es fa tots els diumenges. I un dia entré jo per una banda del Riurau i per l'altra venia Forges, que té una casa allí. I em diu, oye, que me han dicho que vas a hacer un disco de Riuraus. I dic, sí, ¿por qué lo dices? Dice, ¿y por qué no me has pedido que yo te haga la portada? I dic, home, porque tú eres Forges, yo cómo voy a pedirte a ti que me hagas una portada de una cosita ahí, de un CD que voy a hacer. Ah, bueno, pues tú verás. Total, que continuem xerrant, no sé, quan em anava cap a casa, penso, dius, a veure, Lluís, tu estàs com una carabassa. Forges diu que l'oferta la portada d'un disc. I tu li dius que no, però això què vol dir? Total, que vaig dir, oye, ¿cómo está esto? Si quieres... Ah, bueno, pues yo sí, miraré algo, no sé què. La que va fer una porta estupenda en un sifoner allí volant en un sifon de mà. I vaja, això va ser un primer disc. I després encara l'any passat em vaig treure un altre, perquè jo, clar, sempre ho ajunte, sempre no, però moltes coses l'ajunte, les troballes que vaig fent les ajunte en la meva activitat musical. I l'última experiència, i suposo que ja no és la darrera, trobo que és l'última experiència, ja estic fart, ja no faig més discos ni res, és un llibre disc que va recuperar l'artesania de la comarca, que són les barxes, que són els capazos, esos d'ir a comprar, que nosaltres sempre hem dit que el capaç és una cosa per anar a portar renda, i les barxes són això que van al mercat a comprar i això. Ah, això que té vostè ací davant, això és una barxa. I tot el que hem recuperat, és crear també una escola, taller de recuperació, de fer llata i fer barxes i això. I he fet ja l'últim treball, és un llibre disc, recopilant l'experiència de l'escola i un poc quatre idees que hi ha per ahir sobre les barxes i unes quantes cançons. La primera de les quals era demanar un monument a les barxeres, que són les dones que ens han salvat, sobretot per ma mare, que és la que feia barxes tota la setmana, i el dissabte anaven a la botiga i canviaven les barxes, estic parlant de la postguerra, canviaven les barxes per cigrons i arròs i tot això, i d'això podíem viure. Tota aquella comarca s'ha salvat fent barxes. I jo tot això ho he recopilat en unes quantes cançons que parlen d'això, i una d'elles és fer un monument, una espècie de rap, fer un monument a les barxeres, que vaig demanar fa un any i mig, una cosa xina, i a desembre inaugurarem el monument a les barxeres. En la vida mai m'havia fet un projecte que m'hicia tan redó com això. El Jere Cervero, que és un artista estupendo, que viu per allà per Castelló, és de Faura, viu per Castelló, farà, ja té feta, una barxera al sant, una barxa en alt, i ho dic perquè queden vostès convidats el 14 de juliol a vindre a Pedreguer a veure la inauguració del monument. Prenem nota. Per finalitzar una coseta, sobre el tema del Anem Arrere, el disc Som, si no m'equivoco, això està enregistrat en un aplec que és un dels aplecs del 25 d'abril, no? El 25 d'abril. Aquell font, el de Som, que és el 81, és el de Castelló, pot ser? O... No, l'aplec de Xàtiva. El Som és... Però això també és un semidirecte, perquè el directe tampoc va així, està molt... Després es va haver de retocar en estudi i això. La meva vida està plena de semidirectes, la veritat és que uh-huh. Jo crec que tots els dius, la gran mare, si ho ve, tots són semidirectes. I això va ser la celebració del 25 d'abril a Xàtiva, que vaig aprofitar per a això. Diu Fred Xina, que és el millor disc del sifoner. Jo sempre dic que si ho diu ell, que és sabut, deu ser així. Sabut és això, però, no li ho anem a discutir. Però mal. No sé jo. Que també és el disc que té la cançó aquella dels Nous Valencians. Ah, els Nous Valencians, sí. Valencians d'Andalusia, de Castella o d'Aragó. Sí, jo és que m'agrada agranar poc a casa. Tots són nostres. Bé, Lluís, jo crec que ens hem menjat el temps, resulta evident que sí, o sigui que bé, una abraçada molt forta, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa i nosaltres també te convidem a que tens la porta oberta per tornar sempre que vulguis. Moltes gràcies, el que fa falta sempre.
Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.